sentiments són més forts. No sé explicar-me el per què, sense cap motiu. Jo sóc tan tenaç de vegades. És impressionant i plena d'encís. No em puc estar quiet ni un instant. Jo vull que en aquest instant passi alguna cosa gran. Ara mateix, aquí mateix, al meu costat. Un sentiment sensacional, la sensació que tinc aquí dalt. Somni misteriós, no saber què et passarà, què ens portarà l'endemà. Miro endavant pensant en ella cada instant. No vull que em descobreixi el pensament, no permetré que ho sàpiga, que descobreixi el que sento. Darrere un núvol de colors que vol atrapar, el persegueix tot corrent i s'entrebanca molt sovint. Cau i després riu, s'encanta en qualsevol lloc i no me la puc treure del cap. Tant de bo pogués, ho provo i no puc oblidar-la. És impressionant, és al·lucinant, sense adonar-me'n vaig al seu pas. La controlo de reüll, dormo sense clocar l'ull. Ella m'inspira un sentiment tan especial. Em fa l'efecte que està a punt de començar alguna cosa gran. Jo n'estic segur, el meu somni és tan clar, ben segur s'acomplirà. No serà mai una quimera, això segur. Un vell somni que es farà realitat, potser aviat. Això qui ho sap, però no vull que algú em descobreixi. Aviat vindrà algú a ajudar-nos. O sigui que no ploris. Per què no seus? Et cansaràs si sempre estàs dret. Sí. Se t'embrutarà la roba si seus a terra. Seiem tots dos aquí sobre. Que bé, ens movem! Ai! He fet servir la carta flotant.
Gràcies a Déu. Hola, sóc la Sakura Shaoran. Hola. Gràcies per tot. Si no he fet res especial. I tant que sí. Et volia dir que m'ha agradat molt que em cridessis com ho has fet a l'ascensor. Oh, Sí, m'ha fet la sensació que estàvem molt units. Escolta, et sembla que podríem ser més amics del que hem sigut fins ara? I és clar que sí. Oh, que bé! Adéu, ja ens veurem demà a l'escola. Fins demà. Sakura! Sakura! Estàs bé, Sakura? Sí, Gràcies a Déu. moltes gràcies per preocupar-te tant per mi. L'has fet tu? Caram, que ben fet. Que el donaràs a algú, Shaoran. Si el donaré a algú? I per què li haig de donar? Que et deixes l'os! Per què no me la puc treure del cap? Només em poso vermell o el cor em va a 1000 quan el veig a ell. Shaoran! Shaoran! L'he vista. És per això que tinc el cor a 1000. Igual com quan me'l trobo a ell. Sempre em passa el mateix. Maleït sigui, què em passa? Yue! Parent d'en Clowrid. Et sents tan confós quan veus en Yukito perquè notes els poders màgics de la lluna que surten d'ell. Els poders màgics de la lluna? Sí. Si et calmes una mica i mires dins teu, a l'interior del teu cor sabràs qui t'interessa de veritat. Qui m'interessa de veritat? Què vols dir? Descobreixo tu mateix. Hola, bon dia, nois! Hola, Sakura! Com te trobes? Molt bé, em trobo perfectament. Tenia son i prou. Digue-m'ho a mi, roncava com una cafetera. Ui, quero, sisplau. Té, l'he fet a la classe d'economia domèstica avui. Àndia, aquest pastís fa molt bona pinta. Jo he fet aquest i aquest de la bossa l'ha fet en Shaoran. Dóna-li, home, què esperes? Ei! Moltes gràcies. Ei, no està malament. Considerant que l'ha fet aquell marrec. Què has dit, puça? Ei, si busques brega la tindràs.
És per tu. Hola, Ariel. Ets més maca quan somrius, Sakura. Té, perquè et passi somriure. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia. Que et passa res, Shaoran? Et veig molt alterat, camines molt de pressa. Ai, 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 em sembla que en Shaoran avui s'ha trobat amb un problema nou, oi que sí? Què? Deixa'm estar! Si jo només... Bé, si puc fer-hi res, digue-m'ho, no et tallis. Tu em vas ajudar molt quan vaig decidir capturar les cartes de Clau. T'estic molt agraïda, de debò. Si puc, m'agradaria tornar-te el favor, t'ho dic de tot cor.